gràcies per haver-nos convidat en aquesta celebració. Avui us oferirem les següents cançons. En primer lloc, els ànecs de Donau. Seguidament, el cucut del meu art. Tot seguit, el mosquit. Seguirem amb l'oratut. Després, el bon caçador. I per acabar, el pastor hongarès. Els ànecs de Donau, quan surten del corral, es mengen l'escarola i amb el bec fan quac, quac, i amb les potes tic-tac, i sempre estan
farem una altra cançó que es diu El Barbapunt.